De la mateixa manera que el Parlament de Catalunya s'ha posicionat en contra de que paguem els peatges de Madrid, demanem a Convergència i Unió que es posicioni en contra de pagar el peatge del Partit Popular i el que significa la imposició, el xantatge del Partit Popular que vol Armand Querol, un vidalquadrista i aznarista, a la vicepresidència de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. El diari La Razón. No podem deixar en mans d'aquest senyor cap funció executiva a TV3 i a Catalunya Ràdio, quan l'objectiu d'aquest personatge és espanyolitzar TV3 i Catalunya Ràdio, quan l'objectiu d'aquest personatge és aplicar la censura en els continguts de TV3 i Catalunya Ràdio. Encara estem a temps i li demanem a Convergència i Unió que no el votin com a vicepresident des de la legitimitat que ens dona haver votat per tots i cadascun dels candidats al Consell de Govern proposats per Convergència i Unió a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Però més enllà d'aquestes xifres concretes i de si s'inclouen o no uns determinats deutes que, en definitiva, comparats amb l'espoli fiscal, són irrisoris respecte a Catalunya, nosaltres el que també demanem al Govern de la Generalitat i a Convergència i Unió que no donin suport a aquests pressupostos del Govern espanyol, perquè són l'eina, l'instrument que executa l'espoli fiscal al nostre país. És a través dels pressupostos generals de l'Estat que s'executa l'espoli fiscal a Catalunya. És a través d'aquests pressupostos que ens prenen 16.000 milions d'euros que se'n van a Madrid d'impostos que paguem els catalans i les catalanes i que no tornen al nostre país. És a través d'aquests pressupostos que el robatori fiscal que patim els catalans i les catalanes es porta a terme. Doncs els 100 dies del govern de Mariano Rajoy al front del govern espanyol han estat els 100 dies en contra de Catalunya del govern de l'Estat espanyol i de Mariano Rajoy. Han estat 100 dies on s'ha ressuscitat el corredor central mediterrani, on s'ha posat fi a la possibilitat de la gestió catalana de l'aeroport del Prat, on s'ha mantingut l'espoli fiscal de 16.000 milions d'euros que paguem els catalans a Madrid i amb impostos i que no tornen al nostre país, on no s'han pagat els deutes que té el govern de l'Estat espanyol envers Catalunya i on s'ha evidenciat que aquests 100 dies de Mariano Rajoy han estat 100 dies en contra de Catalunya i que aquesta serà la tònica del govern espanyol del Partit Popular envers Catalunya.